Bona nit, senyor vicepresident. M'iniciaré una miqueta del marc del debat de les coses de Palau i baixaré una miqueta al carrer. Vostès són conscients que el moviment sobiranista és la gent que està al carrer, la gent que va sortir a protestar contra la sentència del procés. Vam veure unes imatges prou crues de violència policial molt bèstia i que vostès mateix van exigir certes responsabilitats al conseller d'Interior. Fa 3 o 4 dies vam tornar a veure unes imatges semblants. Quin missatge s'està donant a la ciutadania? Per una banda, s'anima a aguantar i a reivindicar aquesta posició i s'envia a la pròpia policia catalana i continuen repetint-se aquestes imatges, com ahir vam veure també un desnonament brutal d'una família amb menors d'edat, la policia catalana desnonant això. No es pot fer res? Aquí tenen les mans lligades? És un problema d'Espanya també això o tenim alguna responsabilitat aquí? Evidentment, la resposta és una mica de tot. És a dir, en bona part hi ha una responsabilitat de poder posar en valor el que són les bones pràctiques policials i, per tant, aquelles que puguin ser males pràctiques, obrir els expedients corresponents i depurar la responsabilitat. I això és el que ha anunciat el Departament d'Interior respecte a tota la situació que es va viure després de la sentència, en què hi ha tota una sèrie d'expedients en marxa, precisament per garantir que la policia, quan actua, ho fa d'acord amb el que hem convingut tots, que és que s'actuï amb criteris d'una policia democràtica. I tot allò que s'aparti, doncs hi ha d'haver-hi, evidentment, la conseqüència corresponent. També és cert que els procediments estan reglats i, per tant, no podem políticament dir, miri, aquest policia que ha actuat d'aquesta manera que creiem que no és correcte, fora. Hi ha un procediment garantista que s'ha de seguir i és, en aquest cas, el que s'ha obert i ho va anunciar el propi conseller. Ahir el que va passar és que tant des de Mossos d'Esquadra com des de l'àmbit de mediació, del propi Col·legi d'Advocats, de l'Ajuntament de Barcelona, de l'àmbit d'Afers Socials de la Generalitat de Catalunya, es va demanar al jutjat que es paralitzés aquest desnonament, perquè a més es donava el cas que el 15 de gener hi havia un reallotjament previst d'aquesta família. I aquí ens vam trobar davant d'una negativa del jutjat i de la part, diguem, de la propietat immobiliària en aquest cas, i per tant va haver-hi una ordre directa al cos de Mossos d'Esquadra perquè executés aquest desnonament, malgrat que la voluntat que hi havia era anem a obrir mediació, no passa res d'esperar 3 setmanes perquè hi ha un reallotjament previst i per tant no cal ara fer aquest desnonament. Però malauradament el que ens vam trobar és una posició molt intransigent per part del jutjat en qüestió que portava aquest tema.